L'alternativa al Pla Cerdà, el modernisme a peus de Collserola. El modernisme a Sant Gervasi es concentra als peus de Collserola. És l'art de final del segle XIX escollit per l’alta burgesia de l'avinguda del Tibidabo, la noblesa de la Torre Bellesguard o la classe eclesiàstica del convent de Vall d'Onzella. La ruta comença en filança per l'avinguda del Tibidabo amb el projecte urbanístic del Doctor Andreu un popular farmacèutic conegut per la seva fórmula magistral de les pastilles contra la tos. En aquests terrenys va concebre la seva visió urbanística. Construir als peus de Collserola una ciutat-jardí, una zona residencial per venir a estiuejar. Es va imaginar també un gran parc d'atraccions al cim de la muntanya i uns mitjans de transport que la grimpaven. El tramvia blau i el funicular del Tibidabo. Aleshores, l'economia catalana era puxant, moltes fortunes procedien d'indians que es van enriquir en les Amèriques. Unes altres les va impulsar el tèxtil català, que vivia la seva època d'expansió. Hi havia riqueses en mans privades i invertir en art i construcció era a l'ordre del dia. L'arquitectura modernista reunia tots els requisits i aquesta vinguda es va construir seguint l'estil urbanístic que es portava i que estava de moda. El modernisme també queda reflectit en l'art religiós del convent de Valldonzella, que alberga una petita comunitat de monges de l'ordre del císter. I molt a prop d'aquí, la ciència i l'arquitectura modernista es fusionen per crear el Cosmocaixa, el museu de la ciència d'estil modernista. L'itinerari continua pel cementiri de Sant Gervasi, on trobarem importants obres modernistes aplicades a l'art fúnebre, que adquireix gran simbologia en materialitzar conceptes sobre la pau i el descans etern. Però si hi ha un lloc de referència en l'art modernista Sant Gervasi... Aquest és la Torre Bellesguard, punt final en la nostra ruta. El monument és una mostra del gaudí més desconegut que dibuixa una arquitectura més lineal i recta, de manera que genera formes poc habituals en el seu particular estil.